No retallar despesa social. Jo aquí, si m'ho permeteu, als fets em remeto. Aquesta ha sigut la tònica del... Ja parlo intentant representar el Partit Socialista com a part del govern durant aquesta legislatura. El nostre compromís, el meu compromís, i aquí sí que puc parlar directament en nom del Partit Socialista, és, efectivament, comprometre'ns al que diu l'escenari econòmic del pla director, que ja sabeu què diu el 0,7 no pel 2014, pel 2015, i diu el 0,7 sobre la base de càlcul que ens sembla millor, més potent i més la que es fa servir a nivell internacional, que és la base de càlcul que sigui el PIB. Deute extern. No és competència del Parlament, quan no vol dir que el Parlament pugui fer coses, però són coses molt, siguem sincers, tampoc us hem d'enganyar, que tenen la força política que tenen. Si s'ha de millorar la llei del deute extern espanyola, jo crec que la via ràpida, eficient, intel·ligent és fer-ho directament des d'allà. Ser molt rigorós en evitar duplicitats, diguem, i per tant soc partidari de la màxima eficiència a l'hora de muntar estructures administratives. L'únic que dic és si li donem estructura administrativa i tècnica en el Consell, simplement dic que ho fem i estudiem, no dic que passi, però estudiem això en quina situació deixa a l'oficina. Llei catalana de drets humans, tampoc em sembla malament, però aquí voldria fer una consideració que segurament seria objecte d'un debat que m'agradaria poder-lo fer, que és, a veure, si anem a la Declaració Universal dels Drets Humans, la majoria dels drets humans de la declaració ja els tenim legislats. Llavors hem de veure exactament quins buits queden des del punt de vista legislatiu a l'hora de regular els drets humans i veure si efectivament convé dins de les competències que l'Estatut li dona al Parlament de Catalunya, convé fer una llei espanyola dels drets humans, una llei catalana de drets humans. Economia social i solidària. Us agraeixo infinitament que hàgiu inclòs això en el decàleg, perquè em sembla que altres vegades no s'havia fet i que és una cosa nova i crec que té molt de sentit que ho hàgiu fet. Absolutament. És a dir, està pendent aprovar, i això sí que em comprometo per la propera legislatura, una proposta de resolució de suport a la banca ètica, i espero que sigui quina sigui la majoria parlamentària ho puguem fer per consens, i això està sobre la taula i aquesta legislatura no hem tingut temps per fer-ho. I amb les empreses d'inserció, també us dic que el salt que s'ha fet aquesta legislatura s'obren les dades, és facilíssim de demostrar, és el salt més gran que s'ha fet amb diferència entre la legislatura anterior i aquesta, amb dotació de recursos, de desplegament d'ordres, de decrets i de tot el que vulgueu, diguem, des del punt de vista polític, administratiu i econòmic, de suport i enfortiment de les empreses d'inserció a Catalunya, diguem. Educació en drets humans, educació pel desenvolupament i educació per la pau com a matèries específiques i transversals. Jo vull entendre que ja ho són ara matèries transversals, no sé si s'ha d'anar a més, però ja ho són ara matèries transversals i d'alguna manera entenc que també són matèries específiques en la mesura que hi ha una assignatura d'educació per la ciutadania que hauria de parlar d'això i si no parla d'això malament. Taxa Tobin i paradisos fiscals. Si la despesa militar es decideix a Brussel·les, la taxa Tobin es decideix al G20. Última cosa, reforma fiscal, que en parleu, també us agraeixo molt. Sabeu, gràcies a qui no s'ha suprimit l'impost de successions a aquesta legislatura en el Parlament de Catalunya. Gràcies. Parlàvem del compromís públic de reduir i condonar el deute extern als països empobrits. Aleshores ell ha dit que clar, que la llei de deute extern, això ha vingut a dir que s'hauria de trucar a la porta del Congrés, és a dir, que això és un tema que el Parlament hi ha dit. Però clar, és que el PSC està al Congrés també. Jo crec que el punt 8, aquest de la lluita contra el frau fiscal i la corrupció, aquí realment els partits sí que haurien de posicionar-se. I amb el tema de corrupció, jo l'únic que diria, estic totalment d'acord, s'han de fer demostracions irreversibles, diguem, que estem lluitant contra això, com expulsar abans que ni tan sols estiguin imputats els sospitosos de corrupció dels partits polítics.